12 homes sense pietat o 12 Angry Men del 1957. No sóc jo una persona de veure pel·lícules antigues. No sé, no m'atrau. Em provoca una mica de rebuig veure pel·lícules en blanc i negre, de format 4:3, antigues i tal. Aquesta pel·lícula va sobre un jurat que ha de determinar si és culpable o no és culpable una persona que en teoria ha matat a una altra. I són 12 persones tancades i de fet és una pel·lícula que podria ser perfectament, i segur que era una adaptació d'obra de teatre, perquè o deu ser d'un llibre i després van fer l'obra de teatre i després van fer la pel·li. S'han fet 30.000 adaptacions d'aquesta pel·lícula. Quan la vaig buscar em va costar trobar-la i perquè hi havia moltes que eren semblants però fetes d'altres països, semblants o inclús clavades amb altres actors, amb altres actors però exactament el mateix guió, les mateixes frases, els mateixos diàlegs, i al final són 12 persones tancades a una habitació, que és molt fàcil de produir, és gastar-se zero. Això et gastes els diners amb els actors. Aquí tens Henry Fonda, que és un dels grans actors americans, entre altres, Marshall, Balsam, Warden, Cobb. A més, em sembla que Henry Fonda aquí estava en el seu prime, acabava de ja fer les seves grans pel·lícules, estava una mica de tornada, i tenim un Henry Fonda que fa un paperàs, com sempre. Ja us dic, a mi, jo li he posat un 6, és interessant, hi ha molta gent que la té com a pel·lícula de culte, com una pel·lícula, com una de les millors pel·lícules de la història, millors pel·lícules dels anys 50, millor pel·lícula d'intriga, millor pel·lícula nord-americana de tots els temps, 3 nominacions a l'Oscar, Globus d'Or, BAFTA, bla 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 bla. A la gent li va encantar, la crítica, tothom. 8,7, té quasi un 9, i això és de 72.000 vots. La gent considera que és molt bona pel·lícula. Per què li he posat un 6? Perquè trobo que és interessant però que no és una obra d'art o una obra mestra. A mi se'm fa una mica avorrit, no sé. Sobre gustos, colors, saps? Com diu el senyor com era el d'això? No em sortirà a l'Eastwood, això. Com diria Clint Eastwood, Clint Eastwood deia tots. Les opinions són com els culs, tots tenim una, no? Doncs exactament això. La meva opinió és que no és tan bona la pel·li, que sí, que el guió és excel·lent, però que 12 persones xerrant tranquil·lament o acaloradament, m'és igual, en una habitació, a mi no em desperta molt interès, perquè no hi ha cap recurs cinematogràfic per explicar. Al final estan fent com un segon judici, ells representen que hi ha hagut el judici i ara estan fent les deliberacions, no? I estan intentant posar-se tots d'acord. Els 12 han de votar el mateix, ha d'haver-hi unanimitat. Llavors, perquè hi hagi unanimitat, repassen totes les proves, repassen tot el judici, expliquen tot una altra vegada, el que en teoria ha passat, i llavors hi ha com com un debat de si és o no culpable. I trobo que és com una repetició de m'hagués agradat més veure el judici que no pas veure les deliberacions del jurat, que és interessant perquè cada persona del jurat té la seva opinió i tota va sesgada una mica per la seva vida, i això és lo interessant, i per això he posat que és interessant. A mi el que més m'interessa d'aquesta pel·lícula és que cada persona ha tingut una vida diferent i cadascú té un punt de vista diferent. Llavors expliquen tots el seu punt de vista i per això trien una cosa o l'altra. El que passa és que després Henry Fonda, com a cap, com a protagonista principal, va convencent a tothom. I això ho he vist en moltes pel·lícules. El tema de que tots pensen una cosa diferent a ell i ell acaba convencent a tots perquè canvin tots el seu vot. I em sembla com que és com repetir el judici, i em sembla com que és com que la gent que està deliberant això o que està debatent això no ha vist el judici, perquè si haguessin vist el judici no tindrien aquestes opinions i no tindrien el vot que tenen, perquè al final és com si estiguessin descobrint les coses que s'haurien d'haver descobert al judici. I després aquí hi ha l'altra cosa de dir, bueno, potser és perquè el judici no ha estat just i hi ha coses que no s'han dit o no s'han explicat bé, però llavors Henry Fonda tampoc tindria aquesta informació i tampoc hagués pensat en totes aquestes coses, perquè és un més d'ells, estaria igual que els altres. No sé, hi ha moltes coses que a mi no em quadren aquí.
i m'hagués agradat molt més veure el judici i molt com exposaven les proves, i m'hagués agradat que aquestes coses que passen en aquí haguessin passat, que haurien d'haver passat en el judici, i que passant aquí és raro que no hagin passat en el judici, és el que no em quadra, i per això li baixo bastant la nota, perquè ho trobo una mica inverosímil que no hagi passat tot això en el judici, que en aquest moment sigui quan Henry Fonda digui, no, però és que això i això no em quadra, tot això no em quadra, no ho veieu que no quadra, i sigui tan fàcil a més de convèncer els altres, saps? Quan en teoria han portat un judici de vés a saber quanta estona. No sé, em sembla fluix per això, i el fet de que dius, hòstia, estàs fent cinema. Si això és una obra de teatre, potser li hagués posat un 8 com a obra de teatre. Però com a cinema i com a llibre potser també li hagués posat molt bona nota, perquè al final ho pots explicar d'una altra manera, no? Escrit. Però si estàs en el cinema, si és un audiovisual, hòstia, aprofita per muntar els fets, no? I que es vegi per pantalla, no? No sé. Que està molt bé el poder de la imaginació, però això jo ho deixo molt a mi no m'agrada llegir, prefereixo una bona pel·lícula. Llavors, això és com llegir, és com que t'expliquin una història, és com tenir una persona que t'està explicant una història, és com si t'estan llegint un llibre. A mi em va avorrir, em va avorrir, ja està. Bàsicament és això, em va avorrir. Però trobo que és interessant, la premissa sí que és veritat, i potser és perquè he vist altres pel·lícules que segurament s'han inspirat amb aquesta, amb la premissa aquesta de fer que tots canviïn d'opinió i tal, i a poc i mica en mica i d'això, doncs ja ho he vist en moltes altres pel·lícules. Llavors, clar, tampoc, potser si ho hagués vist en el 57, si hagués estat viu en el 57 i l'hagués vist, m'hagués encantat, o en el 60 o en el 70 o en el 80, o quan tenia 10 anys o quan tenia 20 anys, però ara mateix en aquest punt ja ho he vist això, ja ho he vist, per tant us la recomano perquè és una pel·lícula de culte, però, i perquè és interessant, que està bé, però si ja heu vist arguments d'aquests de et canvien l'opinió a poc i tal, i al final tothom ha canviat d'opinió, i que a més és això, és tota l'estona xerrar, us la podeu estalviar si us molen altres tipus de pel·lícula.